Avui, Pablo i jo hem eixit a la recerca de noves opinions pels carrers de València, en lo que portàvem posar de casa, com sempre. Anem a parlar d'un tema molt important. Avui, serietat, Rosella, un poquet de serietat. No hi havia València, valencià. Anem direcció a l'Almoina, a veure què ens trobem. Que por. I de què vas? A què es deu aquesta vestimenta? Un treball de la universitat. Creus que el valencià és important en l'actualitat? Jo crec que sí. És part de la nostra cultura i crec que és una cosa essencial per nosaltres per no desaparèixer així, perquè sí. Però la pregunta, és el valencià català o no? No, no. El valencià és nostre, el català d'ells. Què és més important? Perquè diuen per ahí que és essencial l'anglès abans que el valencià. Què opines? Jo crec que són coses diferents. Hola. Perquè l'anglès ens pot ajudar a fer altres coses, mentre que el valencià ens pot ajudar a conservar la nostra cultura. Ja estem arribant a l'Almoina, que sí, Pablo? Sí, ahí està. Sí, parla valencià? Sí, És d'ací de València? sí. Pensa que el valencià és important en l'actualitat? Sí, el valencià sí, el català no. Per què? Perquè són dues coses diferents i jo parlo valencià de l'Horta, que no és català. En què es diferencien per a vostè el valencià i el català? En la fonètica, fundamentalment. I en un munt de paraules. El català a la fresa, en castellà, li diu una cosa i jo li dic una altra i n'hi ha paraules... Bueno, jo me'n tinc que anar, que m'estan... Val, no passa res. Vale. Gràcies, adeu. Va, veure quina operació. Ya te llamaré. Oh! A ver cómo te ha ido. N'hi ha una festeta per ací. Sempre mos trobem algo, Rosella. Sempre, sempre. Jo crec que és una llengua nostra i crec que es deu conservar com a altra llengua, com és el castellà. En la teua educació has anat a la línia en valencià o en castellà? Jo he anat en la línia en castellà, però sempre he respectat la línia en valencià. La plaça de la Verge té una característica i és que és tan bonica que hi ha molts turistes que no parlen ni valencià ni castellà. Como alemana para mí es un poco difícil porque solo sé hablar castellano, pero me encanta también el valenciano, escucharlo y todo. Muy bien, ¿y de dónde eres? ¿De Alemania? De Frankfurt, está más o menos en el centro de Alemania. Ay, no me digas, yo voy a ir a Frankfurt estas Navidades. Sí, es muy increíble, hay que ir. Ay, una pregunta, la pregunta més important d'avui. El valencià i el català és el mateix, sí o no? Sí, són dos variants dialectals. Pots explicar-ho a la càmera, per favor? No, gràcies. No, però podries explicar-ho, tu saps per què, no? Són dos variants dialectals, no t'ho has inventat, no? No, és una mateixa llengua que es parla en dos territoris diferents i n'hi ha diferències simplement perquè són territoris diferents. I diu, de la mateixa manera que n'hi ha diferències entre Madrid i Andalusia i els dos parlen espanyol. Què diries a la gent que diu que és més important l'anglès que el valencià? I són gent normalment valenciana. Que el coneixement no sobra. Ho ha dit claret, Ho ha dit claret. Carrer dels Serrans, que no m'eix. Les torres de Serrans, la nostra clau, les torres... Hola, te podem fer una pregunta? És molt ràpida. Parles valencià? Poco, Però d'on eres? de Madrid. Ah, de Madrid. ¿Crees que el valenciano es importante para la comunidad valenciana? Totalmente. ¿Por qué? Pues porque creo que es muy importante que en un país como España se hablen diferentes lenguas y demás, y creo que es algo que es muy rico para nosotros culturalmente. Però vine. Bueno, portes l'escut del València Club de Fútbol. Sí, por supuesto. Entonces, ¿penses que el valencià és important en l'actualitat o podem prescindir de la llengua? ¿Qué tiene que ver? No entiendo la pregunta. ¿Crees que el valenciano es importante o podemos olvidarlo y no hablar? No, es importante, pero depende de qué valenciano. ¿Cómo de qué valenciano? No sé. Hay matices. Entre no y chiquete hay matices, a ver si me entiendes.
Sí, a ver, explícanoslo, explícanoslo. A ver, tengo un poco de prisa. Si ¿Esto para dónde es? Para YouTube. Ah, vale, no, déjalo. Vale, gracias. Amunt València, això sí, eh? N'hi ha una rosella i vaig posar València. O València, però heu posa. Que bonic. Parleu valencià? Sí. D'on sou? Nosaltres de Calp. De Calp. Penseu que el valencià és important en l'actualitat? Jo crec que sí. Crec que sí. Penseu que el valencià i el català és el mateix? No. Cada un té la seva pròpia identitat. El català és una cosa i el valencià és una altra. Encara que a lo millor Són germans. es pareixen o algo, però que no, jo no es considero igual. Podeu dir-me algun autor o autora valenciana o valencià? Bueno, Enric Valor o... Enric Valor? no ve ninguna hora. A mi em venen de classes d'això, de... Estellers? Sí, Vicent Andrés Estellers. Sí. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Vos la sabeu? Sí. Així acaba, finalitza este vídeo, però no podeu perdre-vos el següent, que s'aproxima molt interessant. Adeu!